Es calcula que el lloc del Fúria es va construir fa uns 120 anys, però que en fa 15 que va quedar abandonat. Parcs Nacionals va adquirir la finca per la seva importància natural. Hi ha pins i alzines centenàries. Per això el primer que va fer va ser reforestar-la. L'incendi del 2006 l'havia devastat. També es van recuperar elements etnològics de la finca com aquesta era. La horta està plena d'elements, tant de coves com d'eres. El problema és que hi ha molts que estan abandonats, però avui en dia doncs, tot lo relacionat amb el camp i amb les feines tradicionals que van desapareixent doncs, li han donat més valor. I és important que recuperem tots aquests elements que fins ara eren habituals a la vida quotidiana. Ara falta decidir què s'ha de fer a les cases, que de moment només s'han apuntalat. Un altre dels valors de la finca són les coves talaiòtiques que hi ha. Fa 3.000 anys van construir-se com a lloc d'enterrament, però els pagesos les van reutilitzar, aquesta com a buer i d'altres com a casetes de carboner.